I divendres a les 8 de la tarda a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa tenen una cita i és que torna la festa esportiva de tots els gols d'Imagina Ràdio. Per a parlar d'esta gala, d'esta festa, avui tenim amb nosaltres a Jesús Ferrando, ell és el director del programa Tots els Gols, i també a Ricardo Muñoz, o com els agrada cridar els seus companys, Richie, ell és l'ajudant de producció i copresentador del programa Tots els Gols. Benvinguts. Bones. Molt bones. Com hem comentat, recupereu esta festa, feia 4 anys que no es feia. En quin moment decidiu recuperar-la? Per què l'heu recuperat? Bueno, va ser una de les premisses que li vaig dir jo a Josep Villa, el director d'Imagina Ràdio, que jo entrava en agafar el programa en la idea de recuperar la festa que penso que premia la temporada de tots els equips i tots els esportistes ebrencs que bueno, han destacat durant la temporada. I, a part, un altre dels aspectes que destacaria ha sigut que han pogut recuperar el programa en l'ocaire dels equips ebrencs. Sí, havíem tingut una certa deriva en l'anterior etapa, sí. De totes maneres, què estàs dient? Que va ser una clàusula al teu contracte? Sí, si no, una clàusula sine qua non. Irrenunciable. Una festa que se recupera, ara comentaves que se premien molts esportistes. Quants de guardons donareu en esta festa? Donem en total 78 guardons. 78 cordons que premiem tant el futbol, tant l'ascens de la sènia primera catalana, l'ascens de l'Amposta a segona catalana, l'ascens de l'Amposta B i el Ginestar a tercera catalana, i premiem tant el futbol femení com el futbol sala, com el futbol base, tots els esports que han tingut protagonisme durant el programa de Tots els Gols. És a dir, hi ha premis en l'àmbit futbolístic, però també en altres esports. Uh-huh. Suposo que aquests 4 anys vos han servit també per a poder pensar moltes coses de cara a una nova gala i per a que hi haguin algunes novetats. Quines són les novetats que hi haurà enguany? Bueno, instaurem avui, enguany, instaurem el premi de la pilota d'or al futbolista ebrenc. I com no podria ser d'altra manera, li donarem este primer premi recorda a mans del Faldut, que tu en coneixes, Aleix García, perquè és evident que la temporada que ha fet el Girona i que li ha valgut per anar convocat en la selecció espanyola absoluta és un reconeixement que penso jo que es mereixia. És això, no? Sí, vindrà. No ho sabia jo, això. Vindrà a la gala? No, perquè està fora de viatge, però vindrà el seu pare, Quim, vindrà a recollir el premi i tindrem la sorpresa, entre cometes sorpresa, que ens enviarà un vídeo agraint este guardó. Ja estàs fent spoilers. Ah, sí. Està fent spoilers, però està bé, així també animem una mica la gent a que vingui. Abans comentàvem també que enguany donareu alguns guardons a títol pòstum, no? Sí, bueno, malauradament durant aquests 2 anys ens han anat deixant gent, com és el cas, ara recordo, dels 3 nois de Camarres que ens van deixar en accident tràgic de cotxe anant al Pinell, i serà un dels premis, un dels guardons que reconeixerem, igual també com a Martí Labòria de Campredó, que ens va deixar afectat per l'ELA, Juanjo Vera, el que era entrenador massatgista delegat del Tortosa, també a 2 persones que estaven lligades estrictament al programa, com era el president del Pinell, Stefano Fabregat, que era un dels habituals... Un dels corresponsals, sí.
I també, en este cas, a Martí del Perelló, que va una mort sobtada, se'ls van dur, i també farem el reconeixement. I també ara el sisè, espera't un moment, t'ho diré en seguida, que porto per aquí tot... Tens la xuleta, així m'agrada, així no mos deixem res. Tots els premis... De totes maneres, no m'ha estudiat, abans de vindre. No. Jesús. No m'ha estudiat, no. I a Joan Miquel Adell, que també ens va deixar durant aquesta temporada, una mort sobtada, que se'ns va endur el jugador de l'Amposta i que després va fitxar-lo el Club Deportiu Tortosa. Bueno, una festa esportiva, però també una manera de recordar a totes aquelles persones que malauradament ens han deixat. També voldria destacar que suposo que després de tantes edicions heu vist un progrés en els guardons que doneu a esportistes femenines, no? Sí, és evident. Tenim, si no me'l conto, 11 premis a esportistes ebrenques i un premi a una àrbitre que ha destacat durant la temporada i que, si tot va com ha d'anar, la temporada vinent la tindrem a Segona Catalana, que és Neus Albalat. No sé si, Richi, pots afegir alguna cosa més? No, que estos últims anys ha crescut l'esport femení a les Terres de l'Ebre i, a més, d'una manera, jo crec, molt significativa. Recordo anys que no era així. El que sí que hem detectat és que pels inputs que ens han anat arribant serà una festa molt atractiva i amb molta afluència de públic. Molta afluència de públic, i ara anem a incentivar que encara vingui més públic, perquè durant la gala, durant aquesta festa, sortejareu algunes coses. Què sortejareu? Fem espòiler o no? Sortejarem dues camisetes de la selecció catalana, una camiseta d'entrenament del Futbol Club Barcelona, i també tindrem pilotes de la Federació Catalana que ficarem al sorteig de tots els que entren a la festa. La festa que recordem que no es fa pagar i que està oberta a tothom. Doncs ja ho sabem, jo segur que no m'ho perdo perquè serà una gran festa. Abans de marxar, voldria destacar també el programa. Un programa que ha superat ja els 600 programes, un programa en més de 2.400 hores de ràdio esportiva. Que es diu Pronte, eh? Que es diu Pronte. I que els diumenges, cal destacar la roda informativa que ho ha estat fent durant aquesta temporada per a seguir tots els partits de tots els camps de futbol de les Terres de l'Ebre en persones que teniu a cada camp que vos van informant en directe del que està passant. Suposo que això no deu ser fàcil de gestionar, no? No, i a més agrair a tots els que col·laboren, perquè col·laboren desinteressadament i sense ells seria impossible fer el programa. I sí, durant la setmana anem preparant, has de mirar quins horaris hi ha de partits, el que tu tindràs el diumenge, perquè el dissabte, clar, no val més com a informació donar el diumenge, però t'has de centrar i ho anem preparant durant la setmana, tenim un arxiu comú on anem aportant cada una les nostres coses per tindre com una espècie de guió el diumenge, que són 4 hores. Una de les novetats d'enguany ha sigut que hem instaurat que fem les rondes cada hora. El programa s'ha fet cada mitja hora, però jo vaig creure convenient passar-les a fer-les cada hora. Sí, perquè això segrestava molt de temps del propi programa. Cada hora en punt, i a les 7:30 tenim la megaronda que donem tota la informació dels resultats, tant de bàsquet, tenis taula, vòlei, handball... Sí, tots els esports on estan implicats esportistes ebrencs. I
donem pràcticament cabuda a tothom. Tants de programes, tantes hores de ràdio, suposo que en això hi ha participat moltíssima gent, que abans m'havies dit que els volies fer un agraïment, no? Sí, un agraïment, i agarro la xuleta perquè, sí, per no deixar-me en cap. I llitjo tu, perquè en esta lletra que tens, o sigui, no... Ja ho llegiré jo, ja. Evidentment, a Josep Lluís Villa fer-li una menció especial, el que va ser director d'Imagina Ràdio, i que va iniciar aquest programa amb Jordi Segarra, el pioner d'aquest programa, de tots els gols, que hem complit enguany 18 temporades, 18 temporades, que no és gens fàcil, i te vaig a citar a tots els que han col·laborat i participat del programa, Jordi Segarra. I si ens deixem algú, perdoneu. No. Sí, una cosa que tu saps fer bé, no? Lo de demanar perdó, no? Sí. Jordi Segarra, Miquel Segarra, Ramon Bel, Imma Rastrero, Imma Benito, Laia Vinyes, Fran Carratalà, Marcos Llambric, Xavi Alegria, Noemí Alquézar, Júlia Alvesa, Clàudia Ruiz, Jordi Galla, Xavi Salvador, Carla Gil, Núria Pinyol, Paula Altadill i Mario Guerrera. Tots ells formen part de la família Tots els Gols. M'ha agradat perquè t'ha quedat com quan cantes un 11. Sí, sí. Te faltaven els dorsals. Però molt bé. Jordi Segarra. Este agraïment a tota esta gent que ha fet possible el programa de Tots els Gols durant tots estos anys. Moltíssimes gràcies per venir. Recordem el divendres a les 8 de la tarda a l'Auditori Felip Pedrell. Allí estarem seguint esta gala. Esteu tots convidats. Sí, seguint esta gala, i segur que va genial i que per molts anys més. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos cabuda avui per poder explicar tot el que farem a la festa. I a nosaltres no ens queda més temps, però ara no es moguin perquè arriba el concurs lingüístic més divertit de la televisió, el Picalletres. Avui hi participen el Col·legi Teresià i l'Institut Escola El Temple de Tortosa, l'Institut de Camarles i l'Institut de Tecnificació d'Amposta. Amb això, ens retrobem dijous a la mateixa hora aquí, a l'Estret de Magallanes.